the subliminal mindfuck America. Un altre jugador del Boca, Diego Caña, tot un capità de l'equip de la Bombonera, seria un altre dels fitxatges mediàtics. Chihuahua! Chihuahua! El pistoler Anderson va suposar tot un encert. Els seus gols i la seva especial manera de celebrar-los es recordaran durant molt de temps al Madrigal. I, per descomptat, un home que es convertiria en un dels grans jugadors insígnia del Villarreal fins avui mateix, Román Riquelme, un argentí discret i reservat. Però els equips amb jugadors de renom mundial són cosa molt recent. El primitiu Villarreal es remunta a l'any 1923. Equipacions que avui dia sorprenen. Un Villarreal de blanc en la part superior i negre en la inferior, que es canviaria als pocs anys al groc i blau. I un xicotet madrigal amb eixe nom des de 1925 i mitja peseta per a l'entrada d'adult, la meitat per als xiquets i les dones debades. Anys en què els pioners arribaren fins i tot a ser campions regionals. Una trajectòria tallada de colp per la Guerra Civil, que es va reprendre en acabar-se gràcies a un grup d'amics que va voler mantindre el futbol al poble. Josep Maria Font té 84 anys. És el soci número 1 del Villarreal i ja en fa molts que segueix l'equip, molt abans de convertir-se en el que avui coneixem. De fet, durant uns anys, el mateix nom del club va canviar. Una història que molts no coneixen. Això significava les inicials dels fundadors, com per exemple així està Font. La F i la O correspon a un servidor. Gil, Herrero, Teuler, Català i Saragossa. Ixe és el nom que li varen ficar a la penya. Ara bé, fem torneos locals i jugàvem uns contra altres, ens jugàvem una copa, ens jugàvem l'honor. Així que la paraula Fogetecaz va tindre durant uns anys el monopoli futbolístic al poble, part de la història de l'actual Villarreal Club de Futbol. I així estic jo, estic la meva senyora, una amiga de la meva senyora. Sí, i també un altre partit d'estos que seria ahora, sí, en este partido el Villarreal venció al Albalat por 4-1, consiguiendo el ascenso a segunda división. Este ja té importància. Durant més de 50 anys, els jugadors del Villarreal no podien viure del futbol. L'equip va pujar i baixar per les categories inferiors i no es dedicaven de manera professional. Sempre he jugat de lateral dret. Això no ha hagut casos que han hagut que, com la final de Vallejo, vaig jugar a l'extrema esquerra per la velocitat i perquè Mallén, que era de Ribesalbes, estava mal, estava lesionat. I vaig jugar jo de l'extrema esquerra. I vaig fer jo el primer gol i Batista i González el segon. I van quedar 2-0. Van tenir un recibiment a la plaça molt gran, grandíssim, tot el poble. Actualment, les infraestructures de l'entitat han canviat molt. El Madrigal ha crescut fins als 23.000 seients i el club ja pensa en un nou estadi entre Villarreal i Castelló.
Nosaltres tenim una població en la província de Castelló de 450.000 i necessitem el suport de tots ells a fer el gran objectiu i el gran projecte que portem entre mans, que estem a punt d'aconseguir-lo i que cada vegada va ser molt més, i per això necessitem el respaldo de tota aquesta afició de tota la província de Castelló. Però el submarí groguet del segle XXI s'ha caracteritzat en les últimes 3 temporades per encetar el camí de la internacionalització. A partir de la temporada 2001-2002, el Villarreal pren una decisió arriscada que a la llarga seria una aposta segura. L'equip groguet ix a Europa a jugar la Copa Intertoto, una competició que permet accedir a la Copa de la UEFA. De 3 participacions, en 2 aconsegueix accedir a la competició europea. El Villarreal recorre el continent. L'any passat, el submarí va arribar més lluny que mai a Europa. Ja en quarts de final, l'històric Celtic de Glasgow va caure en 2 partits trepidants. Els groguets s'ho jugaren tot en les semifinals. Un duel regional contra el València decidit amb un penal. Esta temporada, l'equip començava molt pronte. Com l'any anterior, l'equip aconsegueix plaça europea via Copa Intertoto. Nou entrenador, inicis amb dubtes, però prompte s'aconsegueix una regularitat envejable i escala posicions en la classificació. Tant que al mes de desembre, la Federació Internacional de Futbol nomena el Villarreal millor equip del món d'eixe mes. No me considero yo artífice del éxito del equipo. Yo creo que Villarreal es un club que está funcionando así hace algunos años. Tiene una directiva que está muy consciente de que está en un pueblo de 40.000 personas y está haciendo lo imposible por hacer crecer al equipo, a pesar de los chicos aquí en la ciudad. Por otro lado, el aporte mío creo que ha sido la suma, lo que se viene trabajando año tras año, y en eso me pone muy contento el haber aportado algo, pero no, en ningún caso el ser el artífice de lo que ha hecho el Villarreal. Sobre el vestuari, així és on tinc jo les botes, i el carro este normalment són les botes d'alumini, que les tinc ahí preparades per als partits. I després, així darrere, són totes les botes que estan en la recàmera. Algunes es gasten, unes altres no les gasten, però les tinc jo ahí guardades per si a cas. I aquestes d'ací baix, normalment són les que se gasten cada dia per entrenar. Quantes botes pot haver així el mateix? Així mateix, entre unes coses i altres, 90 parells de botes segur que n'hi ha. I te les coneixes? Pues la veritat que sí. La veritat que sí. Inclús te diré, ahí n'hi ha botes de Diego Caña i tinc les botes quan Diego Caña se va lesionar, que li van tindre que tallar la bota per llevar-li-la, les tinc jo guardades. O sigui, això és un recuerdo que, en fi, me ho vaig guardar i ho tinc ahí guardat. Ell no ho sap, jo sí. Anem a centrar-se en aquest partidàs que està a punt d'encetar-se en el Camp Nou i que enfronta l'actual campió de Lliga, el Futbol Club Barcelona, i un equip que la pròxima temporada vol ser de Champions, com és el Villarreal Club de Futbol. Diumenge passat, la bona trajectòria de l'equip ha fet que quan falten només 2 partits, el Villarreal es jugui un lloc entre els més forts d'Europa. Es juga, ni més ni menys, un lloc de Lliga de Campions a Barcelona davant el millor equip de la Lliga. A l'estadi blaugrana, un miler d'aficionats groguets. A Villarreal, tot el poble pendent del seu equip. Quan ha començat el partit, ja ha rodat la pilota, l'ha posada en marxa el Villarreal Club de Futbol. Saludem ràpidament. L'afició sap que l'equip s'està jugant molt i no vol perdre detall.
de totes les edats. Només en esta penya, la més nombrosa del club, anomenada Celtic Submarí, perquè es va crear després de l'eliminatòria de l'any passat contra l'equip escocès, desenes de persones viuen el partit. Si arriba Forlán, intenta anar-se en José Mari. Ara tornarà a eixir ahí el porter del Barça, Albert Jonquera, per a des de la mateixa línia posar la cama i enviar la pilota fora de banda. Dins l'àrea per a Héctor Font, se té que donar la volta. Espera l'arribada de Forlán que li pega. Gol! Gol! Quin golaç. El Villarreal és qui pega primer, 0-1. En les cares de la gent tot és alegria, imaginant per un moment l'emocionant sintonia de la Lliga de Campions. El somni a l'abast de la mà, però ningú es relaxa. Eto se tira i pita penal. I pita penal. N'hi hauria que veure'l, N'hi hauria que veure-ho. Anem a veure'l de seguida. I targeta, crec, no? Jo crec que és penal, Pepe Reina baix d'espals, allà va Eto, se ho pensa Eto que tira fora, al pal, la pilota. Primer sobresalt. Un all al cor per a l'afició, que veu perillar l'avantatge d'un gol a favor dels groguets. Aguanta l'envia per a José Mari, anem a veure si arriba José Mari. José Mari no legué, se'n va José Mari. José Mari entra dins l'àrea. José Mari cau! Penal! Penal a José Mari! Ahí está Forlán. Pero ahí está Forlán, ganó carrereta, tira Forlán. Gol! Augmenta la distància i s'acurta el camí fins a la meta. Yo creo que el Villarreal juega muy simple, con las funciones muy bien delimitadas dentro del campo de juego, con mucha libertad al jugador para inventar en las zonas adecuadas y siempre privilegiando la construcción y la parte estética por sobre la destrucción o tratar de sacar un resultado a cualquier costo. Así que en eso va a estar, por supuesto, como actor principal la pelota, que siempre queremos darle el mejor uso y el mejor trato. La pot col·locar dins l'àrea, el baló serà per aquí, per a Ronaldinho, gol. Gol de Ronaldinho. Deco, Pepe Reina en espunys, el baló per aquí, se l'ha posat dins Gonzalo. El joc s'ha tornat boig. En pocs minuts, el Barça ha empatat el partit davant la incredulitat de la gent. Ronaldinho i Juli, en dos accions molt ràpides, han tombat els ànims d'alguns. S'arriba al descans. Encara és possible. 2-2 amb un Villarreal que ha començat molt fort i que s'ha desunflat davant les espentes del Barça al final dels primers 45 minuts. Els dos gols del Villarreal els ha fet Forlán, l'heroi del partit y el máximo golejador del equipo esta temporada. Uno esperaba, sí, hacer una buena campaña. Digo, hay jugadores de muy buena calidad, así que bueno, uno trataba de poder hacer eso, ¿no? De hacer un buen torneo. Capaz que de la manera que se está dando, mucho mejor todavía, pero bueno, uno sí tenía esperanza de hacer buenas cosas, ¿no? Y todo el mundo te lo agradece, y todo el mundo está contento del momento que se está viviendo, y bueno, obviamente de venir a ver un equipo y de que se gane o que se juegue bien, la verdad que a todo el mundo le gusta, ¿no? Así que eso, el agradecimiento de la gente sí es constante. Forlán com a figura estrangera de la temporada. Però des de fa uns anys, el Villarreal no deixa de banda el seu futur. El club disposa, molt a prop del camp del Madrigal, de la seva ciutat esportiva amb una de les escoles de futbol més importants d'Europa. Xiquets que s'entrenen de valent per arribar algun dia al nivell dels jugadors del primer equip. Alex va a salir defensa por Sergi, ¿vale?
si quieres que se ponga Andoni a la izquierda, que te sientes más cómodo, lo dices. Pero tocar ahí detrás, ¿vale? Para sacar el balón. Joan, banda derecha. Muy bien. Cuando llegues aquí no te da salida, toca atrás, ¿vale? No quedáis siempre en la misma banda. Si tenéis 2 o 3 aquí, pues tocamos y nos vamos hacia el otro lado, ¿vale? Ángel delantero por Sergio, toca de cara y luego desmárcate, ¿vale? Y a falta de Carlitos medio centro por Adrián. Go away. Shit so thick you can stir with a stick. Free Teflon, whitewash presidency. We're sick of being jerked around. Wear that on your sleeve. Broadcast me a joyful noise into the times. Lord, count your blessings. We're sick of being jerked around. We all fall down. Have you ever seen the televised St. Vitus subcommittee prize? El dia a dia, com tu m'has dit, d'ací de la ciutat esportiva al Vila-real, és que bueno, al voltant de 500 xiquets venen cada dia a entrenar amb tota la il·lusió del món per a poder arribar a ser jugadors de primera divisió. Tenim els exemples i el model d'Héctor i de Santi que ja han arribat i això és una motivació per a aquests 40 i pico d'equips que tenim. Molts xiquets que s'entrenen i alguns també que viuen a la mateixa ciutat esportiva. Provenen de tot Espanya, alguns inclús de l'estranger, i a partir dels 12 anys s'acostumen a viure com a autèntics futbolistes de primer nivell. La seva dedicació forma part d'un camí molt llarg per davant per arribar a primera divisió, però no tots ho aconsegueixen. Els xiquets disposen fins i tot de biblioteca, aula d'anglès i professors que s'ajuden a no deixar de banda la seva formació. I l'escola ja ha donat els seus fruits. Jugadors com ara Santi Cazorla, César Arzo o Héctor Font són ja jugadors de la primera plantilla. Vaig començar així en la cantera del Villarreal, després em vaig anar al València, perquè així encara no hi havia ninguna infraestructura i el futbol base no estava molt cuidat i vaig pensar anar a València per a progressar un poquet. Aleshores, el Villarreal va començar a fer la ciutat esportiva i Fernando Roig me va dir que un jugador de Villarreal no podia jugar en el València, que anaven fent coses molt bones i no me vaig pensar ni 2 voltes. Vaig dir que volia tornar a casa i ja està avui. Sí, això és l'èxit que nosaltres hem volgut, buscar l'equilibri entre els grans jugadors i una gran cantera. Entonces, nosaltres, quan es començaren fa 8 anys, no havia ni camps d'entrenament, ara tenim camps d'entrenament, tenim una ciutat esportiva, tenim 90 xiquets vivint en la residència i, lògicament, per mi és una de les satisfaccions més grans el que n'hi ha que molts xiquets ahí jugant i, sobretot, que d'ahir ja han eixit jugadors i jo crec que eixiran moltíssims més. Tots somien en aplegar al primer equip, però sabem tots que és molt difícil, hi ha molts jugadors. Jo he tingut la sort de ser així i damunt poder jugar en el primer equip del Villarreal i la veritat és que molta satisfacció de poder saltar al Madrid cada 2 setmanes i demostrar que la gent de la cantera pot aplegar i damunt jo que soc d'ací conec a molta gent del públic perquè Villarreal mos coneixen tots i fins i tot m'he criat en molts que estan bé en el futbol i això pareix que no, però a un jugador li aplega molt a dins. La segona part al Camp Nou a punt de començar. El descans ha fet que es torni a pensar en el somni. La il·lusió de la Lliga de Campions molt a prop. Només un gol és necessari. Tots ho desitgen i ni a Villarreal ni a Barcelona res es deixa de banda. Qualsevol ajuda és poca. Bueno, pues el baúl té la seva història, perquè el míster vol que estiga obert durant el partit i així pues, tinc el Cristo, la Mare de Gràcia, Sant Pasqual i una Mare de Déu que és la patrona del poble de la meva dona. I quan s'acaba el partit, pues, entonces ja el puten cara. Silviño para Silviño, y la torna, ahí la coloca de Hilaria, atención, la pilota rebuchada, ahí está Eto'o, no inserta Eto'o, Juli, gol. Gol del Barça. Minut 2 de la segona part, el que no volíem, arriba el 3-2. Tot està coster amunt. D'un 0-2 al Camp Nou s'ha passat a un 3-2, però l'equip tracta de reaccionar. Encara queda partit.
El balón será per aquí, per a José Mari. Forlán. Gol! No s'ha pogut guanyar. Ara l'equip haurà de jugar-se-ho tot a una. L'última jornada de Lliga decidirà si els groguets participen o no la temporada que ve en la competició més important del continent, la Lliga de Campions, per a lluitar pel tron que ara ocupa el Liverpool de Rafa Benítez. Demà diumenge, el Villarreal i el Llevant juguen un partit dramàtic. L'equip granota es juga també molt, ni més ni menys que mantindre el que tants anys li ha costat, un lloc en la primera divisió. Un duel regional en el qual serà difícil que els dos isquen beneficiats, però tot és possible. Ho podran veure demà a les 9 de la nit en directe per Canal 9 des de l'estadi del Madrigal. Crec que Levante té bon equip, i és un equip que corre, però el Villarreal crea moltes ocasions de gol. Si n'acertara només la meitat, estaríem els segons. No digues primers perquè Barcelona és superior. I així és que pot ser que pugen, que juguem la Champions. Però és igual, si no jugarem la Copa d'Europa. Però això serà història per tota la vida. Suits my clothes, banking off of the northeast winds, sailing on summer breeze, and skipping over the ocean like a stone. Tots pendents d'este emocionant final de Lliga. Demà sabrem el destí dels equips de la Comunitat Valenciana. El València, ja saben, es juga a la UEFA contra l'Osasuna i contra la Sort. El Villarreal i el Llevant protagonitzaran un duel fratricida amb objectius ben diferents. Els granota volen mantindre's en la Lliga de les Estreles. Els groguets busquen una plaça directa en la Lliga de Campions. Veurem què passa. Nosaltres continuem treballant amb altres reportatges d'interès. Dossiers, ja ho saben, tornarà la setmana que ve i a la mateixa hora. Fins a aquest moment, disfruten amb coneixement i siguen bons. Adeu. Prepara't per a un diumenge cardíac. Canal 9 estarà en tots els punts on bategui la Lliga. Tenim 3 grans objectius, Champions, UEFA i la permanència en primera. Diumenge te ho contarem tot durant la tensió prèvia. A les 9, en directe des del Madrigal, Villarreal Llevant, amb un seguiment dels resultats que poden decidir la classificació. I en les reflexions posteriors escoltarem les veus protagonistes. Diumenge la Lliga es decideix en Canal 9.